Ja estem en la recta final del que serà el Cineculpable del 2017. En menys d'una setmana arrenquem aquesta 20ª edició. Hem rebut 526 curtmetratges que s'han traduït en 5.800 minuts de curtmetratges de cinema que els 12 seleccionadors han tingut que visionar per arribar a la conclusió de que 36 curts eren els mereixedors d'estar en aquesta edició de Cineculpable. En aquests 36 curtmetratges intentem reflectir el que és una varietat cap al públic, perquè el públic també és molt heterogeni, per tant volem donar cabuda a tot gènere i tot tipus de curtmetratges. Hem ideat 4 sessions que seran d'uns 100 minuts cada una d'elles, de curtmetratges des de 20 minuts a un curtmetratge d'1 minut. També podrem gaudir de 2 obres que han sigut seleccionades per als Goya, 2 obres internacionals, òperes primes, també tenim estrenes, curtmetratges que podem veure per primera vegada en Cineculpable, una bona elecció que ha fet el nostre comitè. Us esperem el dilluns 20 de novembre en l'Auditori Rafael Beltrán de Vila-real a partir de les 10 de la nit, que és quan començarà la secció provincial dels curtmetratges d'aquesta 20ª edició del Cineculpable. Podrem visualitzar 10 curtmetratges al llarg de tota la nit. Des del dimarts fins al dijous visualitzarem la secció oficial dels curtmetratges que s'han presentat en aquesta secció i ja el 24, el divendres, tindrem el dia de la gala. Respecte a la programació, mantenim l'aposta per fer arribar als jovens la inquietud del cine amb Cinexpress. Sabeu que aquesta activitat la fem cada any amb els instituts de Vila-real i començarà dilluns a les 4 en els 13, on partirem en tots els grups que aniran a rodar i tindran 2 dies de gravació, que serà dilluns i dimarts, i dimecres i dijous editarem aquestes obres per a que el divendres es puguen visionar en la gala d'entrega de premis. En aquesta gala d'enguany podrem gaudir dels premiats, dels 7 premiats, els curtmetratges que hauran elegit el nostre jurat i també el Premi del Públic, que no oblidem, i a més podrem gaudir del presentador que amenitzarà la gala en els seus monòlegs, que és Roberto Gontán, i a més una gala molt musical amb el grup Karma, que haurà ficat la banda sonora al nostre festival durant tota la setmana amb el seu tema Nuestros Sueños i amb la presència també del nostre culpable Juli Mira. Aquesta edició és molt especial, estem celebrant el 20è aniversari, per tant convidem a tota la gent que s'apropi a Vila-real per a poder gaudir d'uns curtmetratges molt especials d'un gran nivell, tant professional com també a nivell també internacional, per la qual volem que programen ja les seves agendes, que sabran el que tindran que fer des del dilluns 20 de novembre fins al divendres 24 de novembre. És a dir, teniu ja totes les nits de la setmana penúltima del mes de novembre per a poder gaudir del Cineculpable en l'Auditori de Vila-real. Culpable! Thank you.